Em dic Josep Casanova, sóc col·laborador i docent de l'Institut de Formació de la Fundació Pere Tarrés i avui realitzarem un petit seminari via web sobre realitzar jocs. En vam fer un, farà ben bé potser ja 3 o 4 setmanes, sobre fer jocs motrius en llocs amb poc espai. El que farem avui és una proposta de jocs, alguns bastant coneguts, per fer-los a través de la càmera web. Sí que és veritat que ara ja els nens sembla que poden començar a sortir amb els pares. La idea d'aquest tipus de jocs és doncs, poder-te connectar amb els amics i dinamitzar alguns jocs. No només això, no només amb els amics, també pot ser doncs, amb els avis, si tenen possibilitat de veure'ls, pot ser doncs, amb el pare o amb la mare, si viuen en llocs separats, pot ser doncs, amb un amic, presentarem 3 o 4 jocs, que poden, tots són bastant diferents, també adaptables, presentarem versions per diferents edats i es poden fer, doncs, alguns es poden fer amb Skype o Zoom i alguns inclús com el primer que presentarem, que és una versió a través de la càmera web del BOBO, doncs es pot fer inclús amb el paper WhatsApp o Viber o el que tinguem, sempre i quan puguem veure'ns i comunicar-nos a través de la càmera i a través del micro. Val? Són diferents propostes per adaptar-les a diferents edats, a diferents requisits tècnics, etc. També comentar, com alguns us sentit ja, estem gravant el seminari amb l'objectiu de que després el penjarem a YouTube per qui vulgui veure més tard un altre cop o si voleu compartir o el que vulgueu fer. Val? Generalment posarem les preguntes al final, potser ho farem així o potser a veure com avança o si les preguntes que tingueu farem alguna prova si us anima doncs, a jugar a alguns dels jocs. Són bastant fàcils, però per fer alguna prova, doncs, algú voluntàriament en algun moment, quan ho diguem, vol connectar la seva càmera o el seu micro i així doncs, podrem fer alguna de les proves. Val? De les propostes de jocs que hem pensat, el primer, com hem avançat abans, és el BOBO, que és un joc bastant clàssic, adaptat doncs, per fer-lo amb una sola persona, per exemple, a través de WhatsApp, un amic, pare, els avis, o es pot fer inclús en una reunió com la que tindríem aquí, tipus Skype o tipus Zoom, procurant doncs, que totes les càmeres estiguin engegades i posar a configurar les càmeres de les persones, del qual el cas surti en forma de mosaic. Val? Això només es pot configurar a la gran majoria de programes. Potser el Zoom és el que és més fàcil, però el Skype també es pot fer, o altres programes, i així veus totes les càmeres de tothom, o inclús quan t'interessa la d'una persona o la poses més gran. Val? Respecte a com jugar al BOBO amb la càmera, que és molt divertit, jo l'he provat i pots estar fins i tot una hora jugant perquè és molt senzill, inclús canviant de lloc, si estàs amb el telèfon, enfocant una part de l'habitació o el que sigui, doncs el que hem de procurar és que aquí la sala on estic jo avui no té molts detalls, sí que he procurat posar alguns detalls en el fons per poder mostrar aquest joc, s'acosta a la càmera i a jugar normal. La persona, que en aquest cas si jo ara sóc la persona que em mira a mi i que jo haig d'endevinar doncs, el que el meu interlocutor està explicant o amb la persona amb la que estic jugant, doncs la persona que estaria a l'altra banda em diria, començaria el joc dient veo, veo, després jo li diria què ves i ell em donaria una pista. Doncs pues, una cosita, o sigui en català, una coseta que és que comença per la lletra tal o és de color tal o qualsevol pista que em pogués donar. Per exemple, jo tinc aquí darrere doncs, un rellotge de color gris, o no sé si s'aprecia gaire, unes flors de color blanc i lila i em podria dir, doncs veig una cosa de color blanc i lila i jo haig d'endevinar què és. Tot el que tinc a darrere, evidentment no em puc girar, val? No, en aquest cas no em podria girar, i de qualsevol detall que la persona que el meu amic a l'altra banda pogués veure, doncs jo intento endevinar què és. Val? A partir d'aquí hi ha moltes variants d'aquest joc. Aquesta és la més senzilla, potser per nens més petits, se li dona una pista i intentar endevinar què és. Val? O comença per la lletra, o és una cosa petita, o és una cosa gran, qualsevol detall, siguin les cortines, siguin les plantes que tenim per aquí, la cadira de color blanc, les flors, el que sigui.
Val? Hi ha variants d'altres tipus, per tant, tant per nens més petits com per nens més grans, on és quan el meu amic em diu que veu una cosa, jo li faig preguntes i de quin color és i ell m'ha de respondre, o per quina lletra comença i ell m'ha de respondre, o de quin tamany és i ell m'ha de respondre fins que em digui exactament el que és. Aquesta és una variant on jo faig les preguntes o demano per pistes, potser per nens més petits, o si no, la variant que hem presentat abans, on el meu amic em dona una pista i jo haig d'endevinar moltes coses, i si no hi ha manera que ho endevini, doncs em pot dir una altra pista. Vale, o pues, si m'ha dit el color, comença per la lletra F, referència a les flors, per exemple, o la C, referència a la cadira, o el que sigui. Vale? Això en relació al JBO-BO. Després, quan acabem, farem una petita demostració, si algú s'anima, doncs em pot fer jugar amb el que vegi al fons de la pantalla, o al revés, si algú posa la seva càmera, doncs jo intento veure algun detall i a veure si la persona ho endevina. Vale? El segon joc que presentarem, i després també intentarem fer una prova, menys d'aquests dos primers, és el joc dels personatges famosos. Aquest és una miqueta més elaborat i requereix més dinamització que algun adult estigui dinamitzant, a no ser que siguin nens una miqueta més grans. Val? Això es pot fer des de nens molt petits, si està dinamitzat per un adult controlant més o menys que la comunicació flueixi, o per nens més grans, fins i tot és un joc que es juga bastant, quan es fa presencial, juga bastant els adults. Vale? Explicaré com és el joc amb adults i amb adolescents, quan es fa presencialment, també amb nens, i després explicaré la versió online perquè s'entengui bé. Generalment, la versió que és presencial, que és molt divertida, és un joc molt divertit, les persones s'asseuen en cercle i se'ls dona un pòsit o algo que enganxi, o quan els adults fan el paper de fumar, però no és només educatiu. En el cas dels nens, llavors el que faig habitualment és el compòsit, el retallo, de forma que puguin tenir enganxat aquí. Vale? Ja pots cap molt malament i has de posar a fer-lo, procurant que no enganxi el cabell. Vale? Llavors, la persona que tens a la dreta o a l'esquerra, la persona que tens al costat, es fa un ordre lògic, escriu en el pòsit que t'enganxarà després del front, doncs un personatge famós que li recordis o no, és igual. Val? Després anem per torns, cada persona quan ja té tot enganxat, el personatge enganxat al front, tothom ha vist quins personatges tenen els altres i tothom ha rigut una miqueta, doncs anem un a un i cada persona ha d'anar fent doncs, preguntes només de sí o no fins a acabar endevinant el personatge. Val? Per exemple, si jo em posessin no sé, el Zidane, per exemple, tot i que soc del Barça, però bueno, igual algú l'inspira el Zidane, doncs li diria, és una persona real? Sí. Si et contesten que sí, tornes a fer una pregunta. És home o masculí? Sí. Doncs seguim. És cantant? No. Quan et diuen que no, saltes el torn i la persona que tens al costat comença a fer preguntes. I així anem donant voltes fins que totes les persones han endevinat el seu personatge, si la cosa s'allarga molt, perquè ningú es cruci, doncs es poden donar pels últims algunes pistes adicionals. Com ho farem online, així tal com estem ara? Clar, si jugues amb una sola persona, si ho pots fer-ho amb el WhatsApp, amb programes senzills, però si jugues ja amb 3, 4 persones, potser perquè 3 persones és més divertit, potser online més de 5 persones o 6 pot ser una miqueta complicat, quan s'ha presencial, quan és més millor, evidentment. Doncs aquí l'idealment seria tenir tipus Zoom o tipus Skype perquè la comunicació sigui més fluida i ens veiem tots. Vale? Clar, aquí haurem de decidir, haurem de posar personatges, haurem de decidir qui li posa un personatge aquí. Vale? Aquí hi ha moltes variants. Podem dir doncs, que la Mireia li posa el personatge a la Marta, la Marta al Gerard al Moja, el Moja a la Fàtima a la Sara, i així endavant tothom li posa un personatge al seu company, un personatge famós. Vale? No sé, la Ladybug, la Elsa o l'Anna de Frozen, o no sé, el Son Goku, el Doraemon, la Baiana, el que sigui, en funció de l'edat. L'ideal d'aquest joc són edats semblants, potser no el mateix curs, però sí semblants, ens pensem un personatge famós que tots coneguin. Vale? Més o menys, que no els hi posarem el Pedro Sánchez, que igual no ens hem dit parlar, però tampoc el coneixerem especialment. Vale? Ha de ser adequat a l'edat i al context més o menys de dibuixos, de pel·lícules que veuen els nens. Vale?
ho podem fer així, o podem nosaltres triar, o els nens que triïn 10 personatges i ja reparteixen a sols. Vale? Com farem l'assignació de personatges perquè no poden penjar el front, perquè si no, clar, ells es veuen a la seva pròpia cap a càmera web i veuen què és. Doncs, per exemple, si jo, a mi, em toca doncs, posar-li el personatge a una nena, serem? Si jo, a mi em toca posar-li el personatge doncs, a una amiga, vale? Doncs simplement l'amiga, quan li haguem d'assignar el personatge, ella tanca els ulls i jo ensenyo el personatge per la càmera web. Vale? I així anem passant un a un. Doncs, per exemple, a mi em poden posar un altre personatge, me'l posen a mi, jo tanco els ulls, i el que li toca posar-li, sigui el dinamitzador o sigui un amic, un company, un amic, doncs l'ensenya per la càmera, assegurant-nos que ningú ho dirà en veu alta. Això és molt important, perquè a vegades, hola, jo Son Goku, doncs ja hem de tornar a posar-li un altre personatge. Vale? Llavors, un cop tothom hi ha un personatge, simplement si em toca preguntar a mi, i jo tanco els ulls un moment, la persona que m'ha posat el personatge, o si és el dinamitzador del joc, el dinamitzador del joc, ensenya el meu nom per la càmera, un cop tothom ho té clar, perquè igual no ens en recordem, un cop tothom m'ha recordat el meu personatge, en silenci, evidentment, jo puc començar a fer preguntes, obro els ulls. Doncs, és un personatge de dibuixos? Sí. Vale. És molt fort? Sí. És de Bola de Drac? Sí. És el, no sé, el Vegeta? No. Doncs aquí es para el motor i passa al següent. Vale? Després, el següent, doncs igual és una nena que li han posat aquest personatge. Tanca els ulls, li posa un personatge i ella comença a preguntar. I així anem fent el joc fins que tothom endevina el seu personatge. Vale? Variants en aquest joc, en funció de l'edat, el que hem dit, pot ser que els nens entre ells no puguin ensenyar personatges perquè, o persones perquè són molt petits, o potser perquè no tenen molt d'ordre, o potser perquè són molts, una reunió d'igual de 10 nens, igual pot ser un caos. Vale? Llavors ho pot fer un adult, o potser un nen més gran, o el que sigui, doncs qui s'inventa 10 personatges, els va donant un a un. Ara li toca aquest, vale, que tanqui els ulls, aquest és el seu personatge. Doncs ara que tothom ho té clar, comencen preguntes. I els companys li responen les preguntes, si és que sí o és que no, que és l'únic que es pot contestar en aquest cas. Una altra variant, si no sé, els 10 primers minuts, més de la meitat del grup, ja ho han endevinat i queden només 3 o 4, que no hi ha manera, doncs els pot donar pistes d'extres. Vale? Per no generar molta frustració, pels que han acabat abans o han endevinat abans no s'avorreixin, que això a vegades passa, igual a la segona ronda ja ho han endevinat i llavors doncs, igual s'estan avorrint perquè igual contestar les preguntes dels altres doncs, no estan motivant i podem accelerar el joc per després fer una altra ronda. Vale? Fins aquí l'explicació d'aquest joc. Com hem dit abans, després doncs, obrirem preguntes i farem una, si voleu, una petita demostració de com, entre dos o entre tres, de com fer aquest joc. Vale? Un altre variant, un altre joc que podem introduir adaptat a online amb diferents variants és el picaparet, bastant conegut, o les estàtues de sal. Vale? Llavors, això serà si es fa la variant més clàssica del picaparet, que tenen variants més estàtiques que no requereixen tant d'espai, vale? Però la variant més clàssica el que hauríem de fer és assegurar-nos que tenim uns metres de paret, evidentment això l'adult ho hauria de controlar mínimament, vale? Si tinc la paret, orienta la càmera cap a la paret, vale? I és tal qual el joc del picaparet, una persona online. El que li toca parar està online, doncs estaria davant de la càmera, fixant-se bé, vale? També com a tots els companys, amb totes les càmeres tipus mosaic, màxim 7 o 8 participants, que això no és molt difícil, vale? Tanca els ulls i canta 1, 2, 3, pica paret, 1, 2, 3, és pot dir anglès o la versió que cadascú vulgui de la cançó, la qüestió és que hi hagi uns 3 segons com a mínim perquè els companys es puguin moure, vale? Llavors, els companys han d'anar cap endavant, si hi ha poc espai, ha d'agafar molt ràpid, un dos es pica paret ja,
que si hi ha poc espai, que si no s'acosta molt ràpid, vale? I hem de fer cap endavant i quan diu ja hem de parar. Vale? Si quan diu ja destapa els ulls i veu algú que es mou, doncs l'ha de tirar cap endarrere, com es diu el picaparet clàssic. Vale? Aquí l'han de tenir programes que ens funcionin bé, bones connexions, perquè clar, si la web va amb molt de retard, doncs igual el nen ha arribat a l'hora, però la càmera va amb retard i qui la para doncs, el veu com s'ha mogut. Vale? Una altra variant pot ser exactament el mateix, però posant una estàtua o havent d'imitar un animal. Un, dos, tres, picaparet, girafa. I quan du el nom, han de parar i, no sé, doncs, imitar una girafa. No sé com es pugui imitar una girafa. I qui no faci bé la girafa, doncs s'ha de tirar enrere o qui es mogui. Vale? Una altra versió del picaparet, que no seria picaparet com a tal, però ens portaria menys problemes tècnics, seria bastant més fàcil. Vale? Seria un joc de representació, d'expressivitat, seria la persona que tanca els ulls, doncs diu un, dos, tres, picaparet, un, dos, tres, i diu un animal, per exemple, gos. Llavors tothom ha de fer el gos i ja està. No es tracta de córrer o parar. I qui no faci, qui faci millor el gos, doncs li toca després amb ell dir, o parar-la, entre cometes, dir el següent animal que li tocarà. Un, dos, tres, picaparet, un, dos, tres, gat. Val? Amb la cançó que creiem convenient. Una altra variant d'aquest joc és al revés. La persona diu un, dos, tres, picaparet, un, dos, tres, ja, i tots els nens fan l'animal o l'estàtua, animal o planta o el que creiem convenient, que ells vulguin. Val? Llavors la persona que l'està parant ha de mirar per les càmeres i dir doncs el Joan és un gos, l'Helena és un lleó, val? I ho ha d'endevinar cadascun què és. Val? Això no és ben bé el picaparet, tot i que reciclem una miqueta el joc per presentar aquest joc a uns jocs expressius, bastant més quiets en aquest cas, per poder jugar online i divertir-se un rato. Vale? I per últim, aquest també igual després el podem representar si voleu, podem fer una partida. Per últim, presentar un joc de noms, una variant del Bartolo, normalment és el jocs de noms, ja som bastants amics, que es tracta de fer un ritme, dos cops sobre els genolls i dues palmades. És així el joc. Clar, amb la versió online no donarem molta importància al ritme, vale? Perquè això normalment quan estan tots junts han d'anar tots sincronitzats, però evidentment amb les càmeres és molt difícil pel tema micros, sincronicitat de les càmeres i pot ser bastant un desastre el tema de voler fer el ritme tots junts. Vale? Però és un joc bastant senzill que es tracta d'anar passant la paraula als altres en diferents variants. El més comú és amb els noms. Es fa molt amb nens que no es coneixen encara, però nens que també es coneixen també es pot fer. Vale? Per exemple, jo aquí tinc, jo estic veient ara els noms d'unes persones, Natalie, Maria, Laura, Esperanza i Aida. Vale? Llavors, primer jo dic el meu nom dues vegades i després dic el nom d'una altra persona dues vegades també. Per exemple, Josep, Josep, Natalie, Natalie. La Natalie ha de fer el mateix, ha de picar, dir Natalie, Natalie i li passa, diu el nom d'una altra persona. Per exemple, Aida, Aida. L'Aira llavors torna a fer el mateix. Aira, Aira, Maria, Maria. I la Maria, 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 Laura, Laura. Normalment qui s'equivoca, doncs paga penyora o no. Simplement doncs, torna a començar i ja està. Vale? Aquest joc també a vegades posem la variant de posar motes. Per exemple, doncs, no sé si la Natalie també li diuen Nat, per posar un exemple, doncs també podem dir, a part del nom, els diferents motes o noms que pot tenir. Vale? A vegades també el mar d'una família, doncs, si la mare es diu Marta, doncs es pot fer Marta, Marta, o Mama, Mama, o Mami, Mami, o totes les variants de denominacions que té aquella persona en el marc de la família, en el marc de, si es fa amb els avis, doncs avis, abuelos, o tots la variant de noms que pot arribar a tenir aquella persona dins del marc del nen, evidentment. Vale? Llavors pots... La gràcia també és fer-ho, no només amb el nom, sinó amb les diferents denominacions o motes que tenen o el grup d'amics, o si és la família amb la qual estàs fent, o amb les persones amb les quals estàs jugant. Vale?
I bàsicament aquest és un quart joc que podem fer també molt divertit, molt senzill. Aquest requereix almenys també tres persones, perquè només dues persones igual és una miqueta avorrit. Tres ideal a partir de cinc. I com hem dit, els jocs online, doncs, si tinguis un programa molt bo, molt bona connexió a tothom, doncs 7-8 persones normalment és suficient. Són jocs que van molt bé per grups d'amics, ara en quarantena, doncs els 3-4 amics, 5, 6 inclús, que estan allà i que no poden reunir-se encara, o amb els avis, si estan doncs, els pares, els nens, els avis, tots reunits per Skype d'alguna manera en dues càmeres, i així anar jugant. O tipus veo-veo, que pots fer un sol amic, o amb el pare, o amb la mare, o amb els avis. Vale? Llavors, hem presentat el veo-veo, hem presentat el joc dels personatges famosos, amb els papers, hem presentat la variant del picaparet amb variants, i hem presentat el joc aquest joc del Bartolo, o el joc del nom amb ritmes, que al ritme no li donem tanta importància, sinó el fet d'anar passant els noms, o les qualitats d'una persona, o les diferents motes que té. Vale? Proposo ara, amb els últims minuts, anar un a un, si teniu preguntes sobre el joc del veo-veo i si algú, almenys una persona, s'anima a posar la càmera i fer una demostració de un minut de com es juga. Voluntàriament, evidentment. O si teniu alguna pregunta, connecteu el micro i contestem la pregunta. Crec que queda bastant fàcil. Vale. Si no hi ha preguntes sobre aquest joc, a algun voluntari o voluntària per posar la càmera? La Núria diu, perdoneu, m'he quedat sense connexió, m'he perdut les explicacions dels dos últims jocs, per tant serà millor que em quedi d'espectador. Vale. Bé, si algú vol posar la càmera, voluntàriament completament per poder jugar, si no, doncs passem al següent joc. Vale, m'he perdut, per tant s'ha de mirar, vinga, ja començo, m'ofereixo en aquest primer joc. Vale. La Laura diu que té una pregunta, doncs Laura, si vols posar la pregunta pel xat o amb el micro, i després la Núria, sí, posa el micro millor, i després amb la Núria, si vols posar la càmera, podem fer el joc. Digues, Laura. Hola, bon dia. Bon dia. Mira, jo tenia una pregunta, perquè la idea que tinc és poder aplicar això a la feina, no? Treballo en un hospital de dia amb adolescents de salut mental. Sí. Llavors, tema WhatsApp, no puc fer-ho servir perquè, clar, el meu telèfon ha de ser anònim. Clar. I la pregunta és, tampoc tenen ordinadors aquests nois. Si han de fer servir ells el telèfon mòbil, sí. Què és millor que els digui que es descarreguin l'Skype, el Zoom, perquè no tinc ni idea de com funciona el Zoom, per exemple. No... Clar. Què és més... Sí, depèn amb qui vulgui jugar. El veo-veo, si juguen, estan a l'hospital de dia, no sé com està a nivell de custòdia i això, però si estan no veuen els pares, per exemple, doncs, i només és un sol interlocutor, amb el WhatsApp és suficient. És suficient. El Zoom és un programa molt més elaborat, que és per quan necessites, doncs, ja hi ha com a mínim 3 o 4 persones. Vale? Aquesta és la idea, 3 o 4 nois, saps? En comptes, o sigui, quedar un cop a la setmana amb aquests nois i via telemàtica, però WhatsApp sí. No pot ser perquè tindrien les meves dades, saps? El meu mòbil. Sí, sí, sí. I a part que tampoc, tècnicament, tampoc et deixaria. Hauria de ser l'Skype o, vale. idealment, tipus Zoom. El tipus Zoom, el que té és que, clar, se l'han de descarregar tots, però si es fa un cop a la setmana i els hi val la pena, doncs es pot fer. El Zoom, el que té també és que la versió gratuïta, a partir de 3 persones connectades, pots estar 40 minuts. Però bé, sí, també pots penjar i tornar a fer una reunió després, però clar, també és un lío, has d'enviar un nou ID, és una miqueta més complicat en aquest sentit. Per tant, si són 3-4, l'Skype pot estar bé, si són més, pot ser el Zoom, ja, doncs, la versió premium són 16 euros al mes, 18 euros al mes, clar, la persona que convoca la reunió hauria de pagar aquesta quota, és un rotllo, no? Però si no, fins a 40 minuts és gratuïta, a partir de 3 persones o més. Si són fins a 3 persones, si no recordo malament, és il·limitat en aquest cas. Vale, perfecte. Vale, gràcies. De res. Vale,
Doncs, Núria, vols posar la càmera i fem una partida al BOBO? Molt bé. Moltes gràcies per participar, que així es fa més divertit també el seminari. Farem una sola demostració. Vols endevinar tu o endevino jo? Endevina tu, la part més complicada, potser s'ha d'adivinar? Sí, doncs endevino jo, vale? Doncs pots començar tu el joc dient veo, veo, que t'has de fixar en una cosa que vegis per allà al fons. No és una habitació molt rica en detalls, però bueno. Doncs fem al revés. O bueno, no, perquè és suficient, perquè per veure l'exemple ja és suficient, no? Sí, és suficient, sí, sí. Doncs llavors tu començaries dient veo, veo. Val, veo, veo, o veig, veig, és igual, sí. Què ves? I ara em dones una cosa. Què ves? Una cosa... Què hi diria, el color o la lletra, perquè comença? La pista que tu vulguis, en aquesta hora. Vale. Veo una cosa de color rosa. Vale, és molt clar. Vale. Són les flors que estan al fons? Clar, és que és molt senzill, sí. Però tampoc hi ha molt més a dir, vale? Perfecte, en aquest cas ho haguéssim endevinat. Si no, doncs m'estaria allà. Jo, per exemple, tu podria fer veo, veo, tu em diries què ves. Una coseta molt gran de color marró. Val. És l'estante... És de fusta? Sí, és de fusta. No es fan preguntes, en principi, en el món. Val. Bé, pots fer variants amb preguntes, de sí o no, o simplement anar dient coses. És un llibre? No. És un d'això? No. És l'estanteria de fusta? Sí. Vale. Val. Perfecte. I així vas jugant. És que si tu has endevinat i ara tu em faries endevinar a mi. I així ens anem intercanviant. Perfecte. Molt bé. Et vols quedar-te amb la càmera connectada pel segon joc, també? Val, el que passa és que se m'ha tallat la connexió i m'he perdut part de l'explicació. El segon era el de personatges famosos, que aquest sí que... Personatges famosos, d'acord? Llavors, si algú dubte, una pregunta sobre aquest joc, que connecti el micro i que pregunti, d'acord? Jo poso un personatge, a veure què puc posar ara. Això, a vegades, amb adults és complicat perquè, a vegades, depèn quines manies i filles tinguin, pot posar-te en problemes. Bueno, quede lliure de... Amb algú interessant, que sigui famós. D'acord? Evidentment, els personatges que posem poden tenir barra amb la realitat o no. Tu ara tapes els ulls un moment. Jo ensenyaria això per la càmera. Suposo que es llegeix bé. Tots ho veieu, tots i totes. I ara pots treure els d'això. Qui vol connectar el micro i contestar sí o no, ho pot fer sense problemes. Llavors tu pots fer algunes preguntes. Les preguntes de sí o no. És un home? No. Llavors passaríem a la següent concursant. Com no n'hi ha més, doncs pots seguir preguntant. Vale. És del camp de la política? Tampoc. És actor? Actriu, perdó? Jo crec que no ha fet cap pel·lícula. Podria ser-ho, però no és d'aquest camp directament. Ha fet teatre, val. És humorista? Tampoc. Ah, jo soc molt dolenta. Podem estar aquí fins demà, És jove? Bé, a veure, té 10-20 anys? És un personatge adolescent? No. No. Et donem alguna pista per anar més ràpid? Sí, perquè podem estar fins demà. És artista mundialment coneguda a nivells màxims. La Lady Gaga? No és la Lady Gaga, però podries anar bé. Ostres, la Shakira. La Shakira, molt bé. Vinga. Un bon personatge, eh? Sí, sí. I aquí, doncs, un cop hagués encertat, doncs, decidiria jugar i seguiríem, doncs, amb la resta de persones. Llavors, el tema del picaparet, realment, potser crec que no cal fer cap demostració. Si algú té alguna pregunta, doncs, que posi el micro, és molt senzill. Per exemple, si jo, la Núria, digués 1, 2, 3, picaparet, 1, 2, 3, ja, i féssim la versió de, no sé, de les estàtues, on cada nen posa l'estàtua que vol,
doncs jo igual hauria de representar el personatge quan ella obrís els ulls i ho repetiré el personatge així, com fos així de perfil, i ella ha d'endevinar quin animal sóc. Quin animal creus que sóc? Un ànec, un cocodril. Un ànec, jo pensava en un ànec també, però podria ser un cocodril també. Vale. I així en endavant es va desenvolupant el joc. Ah, molt bé, veus? Aquest me l'havia perdut. Molt bé, molt bé. Sí, aquest hem presentat, com veig la gravació, diverses variants. Hem presentat el picaparet, com hem dit, corrent, vale? Això s'ha d'utilitzar molt bé. L'hem presentat amb estàtues, amb figures... De cada joc poden haver un munt de variants. I l'últim, si algú vol posar alguna pregunta, el dels noms, doncs molt senzill. És, doncs, començo amb el meu nom, Josep, Josep, Núria, Núria, després l'hauria fer el mateix, Núria, Núria, i us el nom d'una de les persones que llegeixis per aquí. Per exemple, Núria, Núria, Laura, Laura. Laura, doncs, faria el mateix. I això hi ha la variant de si és un grup d'amics molt més conegut o un grup familiar, doncs, no només pots dir el nom, sinó un dels les diferents denominacions que té aquella persona. Mama, papa, abuelo, igual si diu Laura, Lauri... Per posar exemples, vale? Que a vegades no agraden, i així endavant. Vale? Molt bé. Això pel que fa als quatre jocs que hem presentat. Si algú té alguna pregunta abans d'acabar o algun dubte... Tanco la càmera, Josep? Sí, mateixa, sí. Moltes gràcies per tot. De res. Les preguntes les podeu posar pel xat, que aquí el veiem, o podeu posar-les en micro, si voleu, també. Molt bé, doncs, si no hi ha preguntes, esperem que els jocs us funcionin molt bé. Veieu que són jocs molt senzills, molt accessibles, que té tot en càmera, vale? Que us ho passeu molt bé, sobretot, tots i totes vosaltres i els vostres fills i filles. I recordeu que en breu aquest seminari estarà penjat a internet, a YouTube, al canal de la Fundació. D'acord? Doncs moltes gràcies per la vostra atenció, us ho passeu molt bé i fins al proper seminari.